Jo crec que després de l'exposició que farem veurem que realment no existeix ni un Dalí de Madrid ni un Dalí de Lorca. Dalí és molt més complexa que això i té una gran habilitat perquè ell realment té mentalment molt clar les seves premisses a l'hora de construir la seva obra i allò que el rodeja moltes vegades l'influencia o passa a l'inversa, que ell influencia els altres i és una mica la visió que tindrem aquí. De fet, Salvador Dalí tenia una mica el seu plantejament quan ell decideix fermament anar-se'n a Madrid i diguem, bueno, a Madrid i perquè a l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, i si nosaltres rellegim el seu diari de joventut, penseu que en aquells moments Dalí s'havia format amb en Juan Núñez, que era un eminent acadèmic, un virtuós del dibuix, que havia estudiat a l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, havia estat a Roma, havia estat a París, i li transmeten a Dalí tota una sèrie de premisses, de pautes alhora per dominar el dibuix esplèndidament, però alhora li dona una llibertat perquè ell desenvolupi la seva obra lliurement. Jo crec que això és molt important perquè el xoc de tren succeirà a l'Acadèmia de San Fernando on aquesta llibertat que ell havia tingut Figueres amb el seu mestre Núñez no la tindrà a Madrid. I llegim el que diu Salvador Dalí en el seu diari íntim a l'any 20, quan va rumiant i diu, fent els seus plans de futur, diu, acabaré el batxiller de pressa, si cal faré els 2 anys que en resten en un de sol. Després aniré a Madrid, a l'Acadèmia de Belles Arts. Allà penso passar 3 anys treballant bojament. També té bellesa a l'acadèmia, que al sacrificar-me i subjectar-me a la veritat mai és de massa. D'emprès guanyaré la pensió per anar 4 anys a Roma i tornant de Roma seré un geni i el món m'admirarà. De fet, totes aquestes pretensions, el que ell estava parlant era del perfil acadèmic que tenia Juan Núñez, que ell l'admirava moltíssim i volia assolir aquella perfecció seguint aquell camí que havia resseguit ja Núñez. Qui acaben de convèncer en el pare notari Dalí que el seu fill pugui continuar amb la seva carrera artística doncs són el mateix Núñez i en Puigpujades. De fet, el notari Dalí, doncs ell en un primer moment tenia una certa reticència, és clar, que li surti un fill artista en un senyor notari, doncs això és una mica fort. I quan aquest artista, a més, fa crits a favor de la Revolució Russa pels carrers de Figueres, el detenen, està ficat en una sèrie de revolucions, segueix en Martí Vilanova, doncs això encara és més difícil de pair. Però tot i així el notari Dalí al final accepta i de fet Dalí pot anar a Madrid perquè el seu pare i la seva germana i la tieta Caterina l'apoyen i se'n van a Madrid amb en Dalí i estan allà mentre Dalí està fent les proves d'accés a l'Acadèmia de San Fernando, que és un gran patiment. De fet, Dalí ho explica a La vida secreta, l'Anna Maria Dalí també fa el seu relat, el Salvador Dalí vist per la seva germana, on tots dos coincideixen que ell ha de fer una còpia d'una obra clàssica i en Dalí, en certa manera, ho vol fer tan bé i tan perfecte que acaba reduint més les dimensions d'aquell dibuix, és a dir, li donen unes dimensions estàndard i ell, el més complicat encara, ho fa la còpia exacta i perfecta però unes dimensions molt més petitones. Òbviament, supera la prova amb escreix perquè el més difícil era fer-ho amb dimensions petitones i no amb dimensions grans. Bé, de fet, amb el primer contacte quan ell arriba a l'Acadèmia de San Fernando s'estan a la residència d'estudiantes que la dirigeix l'Alberto Jiménez Fraut. La residència d'estudiantes hi havia tota una sèrie de pavellons on allà els estudiants anaven a dormir, gaudien de conferències, hi havia tertúlies, hi havia tot un ambient que cadascú estudiava els seus estudis, però el punt de trobada i el punt on dormien o s'hostatjaven en aquell lloc. De fet, aquest lloc, aquest espai on Jiménez Frau tenia unes premisses de disciplina, a l'hora del veritat el que va passar és tot el contrari, perquè el bo i el millor i també el més revolucionari de Madrid es va trobar en aquest centre. Dalí, en un principi, ell era una persona absolutament tímida, molt i molt tímida. Oblidem-nos de la imatge que tenim del Dalí quan coneix a Gala, que de fet Gala el que fa és ajudar-lo a obrir-se i a resoldre tots els seus problemes psicològics. Ens trobem davant d'un Dalí que
si aquesta etapa de Madrid és important per ell és que reafirma la seva personalitat enfront als altres. És a dir, a Madrid aquí es troba? Doncs es troba Luis Buñuel, es troba en Federico García Lorca, es troba personatges com en Pepín Bello, en Moreno Villa, i tot aquest entorn que és ple de poesia, de creació, d'art en estat pur a l'ambient, el que fa és que ell tingui que redefinir-se en posició dels altres. És a dir, que en certa manera reafirma la seva personalitat, i aquest pas és molt important. Ell quan arriba a Madrid li diuen el polaco i li diuen el patilles perquè anava melanut, amb uns cabells llargs fins aquí, amb les seves patilles, i en el seu entorn es troba tota una sèrie de nois que van molt ben vestits, tots amb aquelles americanes esportives, amb els cabells perfectament tallats, anaven a l'hotel Ritz a tallar-se els cabells. És a dir, que ell és un contrast respecte a aquell entorn que hi ha a Madrid. Jo que he volgut resseguir una mica les declaracions dels amics, d'aquesta gent que rodeja Dalí en aquests primers anys a la residència d'estudiantes. En Pepín Bello és la primera persona que contacta amb Dalí i que se n'adona que Dalí amaga tot un univers molt interessant. I Pepín Bello, en unes declaracions, quan explica la seva trobada de Dalí, diu: «Nos conocimos a principios de los años 20 y pronto trabamos amistad. Creamos nuestra propia pandilla en la residencia de estudiantes. El último que llegó fue Salvador y yo fui el primero que vi sus cosas, el primero conocerle. Su habitación estaba en el mismo pasillo que la mía. Había dibujos por todos los lados. Eran excelentes. Me dijo que eran suyos. De inmediato se lo conté a Buñuel y a Federico y lo incluimos en la pandilla. Dalí tenía un talento extraordinario para la pintura, pero del resto de cosas no entendía nada. Tampoco le hacía falta. No sabía leer la hora de cosas, no entendía nada. No sabía leer la hora del reloj, ni que 5 duros eran 25 pesetas, ni sacar un billete de tranvía de teatro. No le importaban las mujeres, era asexuado como esta mesa. Nada de nada. És a dir, per la vida quotidiana, Dalí era un zero a l'esquerra, perquè ell en la seva ment només estava capficat amb la seva obra, amb la seva pintura, amb la seva evolució, etc. Després tenim a la vida secreta, Dalí explica una mica la seva vida quotidiana a la residència d'estudiantes i, per exemple, ens diu: a la meva cambra començava a executar les meves primeres pintures cubistes que eren directament intencionadament influïdes per Juan Gris. Eren gairebé monocromes, com a creació contra els meus períodes colorista i impressionista anteriors. Els meus únics colors de la meva paleta eren el blanc, el negre, el siena i el verd oliva. És a dir, hi ha un canvi estètic molt fort i, de fet, quan ell arriba a la residència d'estudiantes a l'Acadèmia de Sant Fernando, el que té al cap és el cubisme per sobre de tot. Però el cubisme per on li entra? De fet, en aquells moments Dalí està subscrit a 2 revistes, una és el Valor i Plasteci i l'altra és l'Esprit Nouveau. En aquestes 2 revistes tenim a l'Esprit Nouveau, hi ha totes les obres de Le Corbusier, d'Océphane, de totes aquestes naturaleses fredes, hermètiques. A Valor i Plasteci tenim les obres de Carlo Carrà, de Georges Braque, també hi reprodueixen obres de Juan Gris, com veurem tot seguit. És a dir, que ell està immers en tot aquest univers i quan es troba a la residència d'estudiantes hi ha tota una sèrie de companys que també tenen aquesta mateixa sensibilitat i aquests mateixos interessos. Quan coneix a Federico García Lorca hi ha un contacte molt ràpid entre tots dos. De fet, hi ha uns elements comuns que comparteixen. Per una banda, ells havien tingut una formació on la cançó popular, la música, havia estat molt present a la seva infantesa. Dalí, per exemple, en tot el tema de les sardanes, Federico García Lorca, en tota la sèrie de versos, de cançons populars, que de fet ell era un poeta. Després, per l'altra banda, tenien una preocupació per la injustícia social i una relació insegura envers la seva sexualitat. Van ser elements que, en certa manera, els van unir. A la seva vida secreta, Salvador Dalí explica una mica el xoc que té, sobretot a lo que és a l'Escola de Belles Arts. Diu: tot i el meu generós entusiasme inicial, aviat em desil·lusionà l'equip professional de l'Escola de Belles Arts. Immediatament vaig comprendre que aquells vells professors, coberts d'honors i medalles, no em podrien ensenyar res. Això no es devia pas al seu academicisme ni al seu filiteisme, sinó al contrari, al seu esperit progressista, obert a tota novetat. Esperava trobar límits, rigor, ciència, m'oferien llibertat, peresa, aproximacions. Aquells vells professors havien entrellocat recentment l'impressionisme francès a través d'exemples nacionals plens de tipisme. Sorolla era el seu déu, tot, doncs, era perdut. Jo ja em trobava en plena reacció contra el cubisme. Ells, per arribar al cubisme, haurien hagut de viure diverses vides.
Jo feia al meu professor tot de preguntes neguitoses, desesperades, com barrejar el meu oli i amb què, com obtenir una matèria contínua i compacta, quin mètode seguir per obtenir un defecte determinat. El professor em mirava atordit per les meves preguntes i em responia amb frases evasives, buides de tot sentit. Un dia vaig dur a l'escola una petita monografia de George Braque. Ningú no havia vist mai cap pintura cubista i cap dels meus companys de classe no considerava la possibilitat de prendre seriosament aquella mena de pintura. De fet, després veurem que companys seus, sí, com per exemple Moreno Villa, ja estava treballant en pintures cubistes. És a dir, aquest descobriment del cubisme, perquè penseu que la vida secreta és una sèrie d'invencions, doncs realment el tema de la pintura cubista ja havia arribat a Madrid i sobretot a la residència d'estudiantes amb artistes com Moreno Villa. Aquí tenim un quadre d'en Gutiérrez Solana que el que està reproduint és la tertúlia de la cafeteria El Pombo, que era una cafeteria molt pròxima a la Puerta del Sol i qui l'encapçalava era en Ramon Gómez de la Serna, que era amic, per exemple, d'en Tristan Tzara, d'alguns dadaistes, tenia molts contactes amb França, amb Suïssa, estava al dia de tot el que passava a nivell cultural i també tenia relacions cordials amb Picasso. Gómez de la Serna formava part del grup Ultra, los ultraistes, amb el poeta Guillermo de Torre i Jorge Luis Borges i la seva germana Nora. Els herois d'aquest grup eren Apollinaire, Juan Gris, Jean Cocteau, Pablo Picasso i Marinetti, és a dir, tots els puntals de les avantguardes. Estem parlant de cubisme, estem parlant de futurisme, estem parlant de totes les segones avantguardes que estan canviant el món estètic. Doncs aquesta peça està il·lustrant això, que és una obra més o menys dels anys 20 i que Dalí hi va participar en nombroses ocasions en aquesta tertúlia. De fet, el que descobreix Dalí a Madrid és el món de la nocturnitat. Amb en Luis Buñuel i amb en Federico García Lorca surten de nits, van de bars, van de bordells, descobreix tot un univers absolutament nou. També van en cafeteries on es toca el jazz. El jazz és un altre element nou que descobreix Dalí, és una cosa absolutament nova i que tots els seus amics adoraven. Aquí tenim una fotografia de Dalí en aquesta escola de San Fernando, que de fet amb qui establirà molta amistat és amb en Josep Rigol, que aquest serà un amic, un company, que l'ajudarà en tots moments, perquè Dalí es trobarà amb nombroses dificultats i ell en tots moments l'apoyarà. Obres que Dalí s'inspiri directament a Madrid n'hi ha molt poquetes, perquè és que el seu món interior Dalí és Cadaqués, és el Cap de Creus, és l'Empordà, és tota aquesta naturalesa que des de la seva joventut el havia ferit. És a dir, penseu que quan Dalí comença a treballar, a pintar a l'aire lliure, al plein air, i si vostès llegeixen el seu diari de joventut se n'adonen que ell reacciona com un artista romàntic, experimenta el sublim, aquella bellesa exterior el fereix de mort. I a partir d'un moment, i ja veurem tot seguit, decideix construir una realitat paral·lela a l'exterior que no el fereixi, que no li faci mal. Però en aquests anys el que està fent Dalí és construint el seu llenguatge, elaborant tot el seu llenguatge. I com ho farà? Doncs bé, utilitzarà tots els nous ismes que està descobrint. Picasso serà un dels artistes que més li interessaran i després veurem que realment l'influiran. Aquí tenim una peça com puntillista, un paisatge de Madrid més o menys de l'any 22, i aquí tenen una mica, hi ha una sèrie de tintes, d'aquarel·les, que són els somnis nocturns, que ens està descobrint aquest univers de la nit, que és aquesta mena de bohèmia que no era obscura, perquè realment cap d'aquesta gent tenia problemes econòmics, però que era una bohèmia de la nocturnitat, també de l'experiència constant. Dalí, quan arriba a Madrid, escriu una carta a en Joan Xirau, que era un seu amic d'aquí Figueres, i li diu: amic Xirau, torno a ser Figueres, calma't, la Rosita no pateix encara al·lucinacions. Després de la vida intensa de lectura, discussió i treball de Madrid, això em sembla més quiet, més calmat que mai. Aquí les hores duren 60 minuts i una mica més, les hores, els dies una mica més de 24 hores. Tot és densament lent i avorrit, això no deixa pas de ser també una gran meravella. El teu germà Joaquim m'ha demanat algunes vegades les meves impressions de la gent de Madrid. Ara que tinc per davant una tarda que durarà una mica més que del compte, li contaré tot això. Impressions del moviment d'avantguarda a Madrid. A Madrid, al revés de Barcelona, la pintura moderna d'avantguarda no sols no ha repercutit, sinó que ni tan sols és coneguda, excepte un nucli de poetes literats que és dels que et parlaré. No obstant, en literatura, poesia, sobretot hi ha una verdadera generació
que de Rimbaud a Dada han seguit totes les etapes en llums, alegries i inquietuds. La literatura, la poesia d'aquesta gent és imminentment jove i moderna amb tots els avantatges i desavantatges que això implica, però condicions indispensables de tota obra d'art de gent jove. Aquí a Barcelona no hi ha poetes joves. És trist veure en Tomàs Garcés que ja faci una cosa ben feta, equilibrada. Què farà als 50 anys? Jo tinc la convicció que la culpa de tot això és de la poesia de Maragall. És tan gran el seu prestigi que ningú sap sortir-se'n. Clar, penseu que en aquells moments el que està bullint aquí a Catalunya són les bases del noucentisme. L'any 28, Dalí firmarà el manifest groc amb Sebastià Gage i amb Lluís Montanyà, que serà un rebuig sobretot a les bases de la cultura burgesa i a les bases de tot el que és el noucentisme. Per exemple, un dels símbols en els quals atacarà també serà l'element de la sardana, que havia sigut un dels elements amb els que s'havia alimentat en la seva primera etapa creativa. En canvi, a Madrid, els joves tenien uns antecedents fatals i el començament de la seva acció fou destructora. Llavors vingué el moviment ultraista, que fou al començament un moviment destructor, i això era necessari, i que nosaltres no hem tingut, doncs qui té de construir sempre destrueix, com deia Nietzsche. Sense comptar la destrucció, ja pot ser per si sola una destrucció, construcció com molt en Baroja. En Guillermo Torre, que és el nostre equivalent de Marinetti, ha definit molt clarament la visió de l'ultraisme. És a dir, que ell es troba absolutament involucrat en aquest moviment ultraista, els segueix, els admira i pictòricament se n'adona que estan anys llum del que està succeint a Barcelona. I què és el que succeeix a Barcelona que el meravella tant? Doncs bé, són les galeries del Mau. En Josep Dalmau, des de la seva galeria, convida artistes com per exemple fa una exposició de Picabia l'any 23, convida l'André Breton a parlar, convida artistes polonesos a exposar, és a dir, està obert a totes les influències exteriors d'Europa. Descobreix una Olga Sacharov, obre tot univers, convida també els artistes cubistes, per allà passen els creadors més avançats a nivell europeu. I aquest referent no existeix a Madrid. Per això, al llarg de tota la seva vida secreta, Dalí no es cansa mai de parlar i d'ostentar del cubisme i que ell els està descobrint el cubisme a tots ells. Jo crec que en una certa part sí que és veritat, perquè Dalí, i llavors ho sabrem per les memòries de la Maruja Mallo, per exemple, li passa les seves revistes de Valori Plastici a la Maruja Mallo i a partir d'aquelles revistes doncs la Maruja Mallo pot veure obres d'en Break o d'en Juan Gris o bé de Carlo Carrà o de De Chirico. És a dir, penseu que estèticament són uns llenguatges molt diferents, molt avançats al que havia estat succeint fins aleshores. Aquestes són algunes d'aquestes aiguades que treballa Dalí parlant una mica d'aquesta nocturnitat, d'aquestes sortides per Madrid. I aquí tenim unes composicions que està treballant. Què està fent Dalí en aquests moments, sobretot a Madrid? Doncs bé, són aquestes naturaleses fredes, cubistes, que tenen relació amb Picasso, amb Break, amb Genaret, amb Ocefan, amb tota aquesta sèrie de cubisme, de creació, també d'un cubisme líric, és a dir, naturalesa freda però alhora també amb un toc de lirisme. I al costat els he posat una peça de Moreno Villa, un bodegón, amb guitarra tombada, pipa i cafetera de l'any 25, perquè de fet Moreno Villa també estava treballant cap a aquesta direcció. Per exemple, Dalí i la seva vida secreta no en parlen perquè finalment els dos personatges, mentre estan a la residència d'estudiants, tenen una amistat molt propera, però Villa ha d'exiliar-se, té una vida molt dura, hi ha un distanciament i llavors vostès ja saben que una memòria de fet també s'obliden coses expressament. També hi ha un element referent en l'obra creativa de Dalí que és en Rafael Barradas. Barradas exposa a Barcelona als anys 20 i després es retroba en Barradas a Madrid. Barradas fa aquests personatges on quasi bé els ulls han desaparegut i aquest element de Barradas el podem trobar, per exemple, en el programa de les Fires de la Santa Creu de l'any 22, on també hi dominen aquests volums i podem trobar aquesta influència constructivista de Barradas. L'element que jo els deia de Juan Gris, molt important. Aquí tenim dos naturaleses mortes, un de Gris i un de Dalí, que de fet és un element que comparteixen tots dos. Aviam, traslladem a l'any 23. Què li passa a l'any 23 Dalí? Doncs bé, que durant el curs 22-23 Dalí treballa de valent, aprova totes les assignatures, avança perfectament,
Però al setembre hi ha un aldarull perquè s'ha d'escollir un professor, perquè en Sorolla s'ha mort i s'ha d'escollir un nou professor, i tothom volen que surti escollit en Vázquez Díaz. Hi ha les votacions, hi ha una sèrie de professors que s'abstenen de votar i a causa d'aquestes abstencions, com que el guanyador tenia que tenir 3 vots o més, doncs el que passa és que no hi ha cap guanyador. Hi ha una sèrie d'aldarulls, de fet Dalí i un grup d'amics seus van a favor de Vázquez Díaz, hi ha una sèrie d'aldarulls, ha d'entrar la policia, els alumnes comencen a cridar i l'endemà es convoquen Dalí i se l'acusa com ser un dels instigadors d'aquella revolució que hi havia hagut i de tots aquells problemes que hi havia dut. Li demanen a en Dalí si ell n'és el responsable, ell diu que no. De fet tenim una carta d'en Rigol que després explica els fets i queda molt clar que realment en aquells moments Dalí no era el culpable, no era l'instigador del que havia succeït a l'interior de l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, però li demanen que li doni el llistat de la gent que sí que havia cridat en contra. I Dalí s'hi nega i diu, i encara que jo els sapigués, doncs no els hi donaria mai aquell llistat perquè això seria trair els meus companys. Doncs bé, l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando decideix expulsar Salvador Dalí durant un any i a més no el deixa examinar-se el proper curs, és a dir, que perd un curs complet. El seu pare es preocupa moltíssim, envia a la tieta, a la Caterina, a Madrid a investigar, a saber realment el que havia passat, a escoltar versions perquè el seu fill d'entrada no se'l creuen i llavors se n'adonen que realment la versió de Dalí és la bona, fa una carta, l'envia als acadèmics de Belles Arts de San Fernando i els diu que està en absolut desacord, que han maltractat el seu fill i que a l'hora d'avaluar-lo no ho fan de manera correcta. Què passa? Doncs que Dalí perd aquest any i Dalí el que decideix és retornar a Figueres i és llavors, a l'octubre del 23, quan comença a rebre de nou les classes d'Anyuny i de Gravat. És a dir, fixem-hi, aquesta base que tenia Dalí tan important a Figueres pren encara una importància més gran, perquè quan li falla el sistema d'ensenyament de l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, un retorna a casa i retorna a Núñez perquè li ensenyi tots aquells elements tècnics que ell encara tenia aquelles mancances i que volia perfeccionar-se. És a dir, que el seu contacte del seu mestre no només és incipient en un primer moment, sinó que torna a ser present a la seva vida. Jo crec que això és molt important. A la residència d'estudiantes hi ha un element molt important i és que Dalí és l'espai on comença a llegir l'edició de Freud i llegeix sobretot l'obra sobre els somnis i més enllà del principi del plaer. Luis Buñuel era un personatge que admirava moltíssim a Freud i devorava aquests llibres. De fet, l'obra completa de Freud s'edita l'any 22 per la Biblioteca Nueva, que dirigia en José Ruiz Castillo, que era un bon amic de la residència d'estudiantes i de fet aquesta influència el porta que Dalí pugui llegir aquestes obres completes de Freud. De fet, aquests llibres estan plens d'anotacions de Dalí, d'aquest primer Dalí de l'any 22-23, que està absolutament enganxat a l'obra freudiana i que això li permetrà un avanç i de fet serà un dels elements que composaran i seran definidors a la seva obra posterior onírica a partir de l'any 27-28. Jo he anat recollint altres personatges que viuen de prop aquella vida que hi ha a l'interior de la residència d'estudiantes. Una és la Victòria Duran, que va assistir a l'Acadèmia de Belles Arts entre l'any 16 i 26, que serà una bona dibuixant, i explica: un día apareció como llegado de Marte Salvador Dalí. Llegó caracterizado de pintor, un traje más bien estrecho, una calena negra de gran lazo, el pelo sin cortar y unas patillas enormes, largas y anchas, que encuadraban su cara haciéndola aún más flacucha. Pero lo más insólito es que llevaba bastón. Su actuación en la escuela fue más estrambótica aunque su persona. Se negaba a copiar los modelos. Recuerdo que ante un bajo relieve de una Madonna renacentista italiana hizo uno de las suyas, una interpretación personal a base de triángulos que le valió perder el curso. És a dir, tota la creació nova que està fent Dalí a l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando no és compresa ni entesa per la gent que el rodeja. En aquests moments, Dalí forma part de la Orden, aquí volia arribar, de la Orden de Toledo. L'Orden de Toledo la crea Luis Buñuel i el que unia tota aquesta sèrie de personatges era sobretot la seva passió per Toledo i que després resistissin passar tota una nit borratxos pel carrer caminant pels carrers de Toledo. I es disfressaven amb robes antigues, recreant personatges diferents. I podem preguntar-nos, per exemple, a la fotografia que tenim aquí dalt, aquí tenim en Dalí
que es disfressa de putrefacte. Fixin vostès amb la pipa a la boca, amb aquest barret, amb aquest traje de burgès, que per ell era, de fet, el concepte putrefacte evoluciona plenament a Madrid, té un projecte de llibre amb en Federico García Lorca que malauradament no es acabarà de materialitzar mai, que eren los putrefactos, i que era un element viu que es anava creant i recreant. Doncs bé, en el fons el que estan fent aquests seus amics és una mena de performance, o sigui, l'important en aquells moments era l'aquí i l'ara i el gaudir del moment. Era una mena de joia, d'esplendor, de sentir la vida intensament. Llavors en Moreno Villa, que és aquest altre personatge, va vestit aquí amb la túnica, vestit de capellà. I tots aquests personatges van disfressats. Tenim aquestes dues fotografies, però això, més que podem dir que era una tonteria, una manera de passar les hores, un divertiment innocent, no, jo crec que arriba a ser un punt important en la vida de Dalí perquè és el primer cop que comença a experimentar com una mena de performance per a un grup. Després recordarem el que farà més endavant amb els cadàvers exquisits, amb tots aquests jocs que feien els surrealistes, que quan ell hi arriba tot allò ja no és nou per ell, perquè ja ha tingut unes certes experiències a lo que és a Madrid, a Toledo, amb tot aquest grup de gent. I ara jo els volia citar de Moreno Villa una mica la impressió quan es coneixen amb Salvador Dalí. Junto a Federico recuerdo a Salvador Dalí, que era todo lo opuesto, delgaducho, casi mudo, encerrado en sí, tímido, ¿quién lo dijera? Como un niño abandonado por primera vez o separado violentamente de su padre y de su hermana. Melonudo, no muy limpio, enfrascado siempre en las lecturas de Freud y de los horizontes modernos de la pintura. Su vocación era indudable. En poco tiempo se adueñó del oficio, se sublevó contra el ambiente de la Academia de San Fernando y pintó un cuadrito que yo llevé una tarde al Museo del Prado para que los estudiantes que me acompañaban pudieran comparar su ejecución minuciosa con la de los primitivos flamencos. Con motivo de la primera exposición de aquella sociedad llamada Los Ibéricos, hice un artículo para la revista de Occidente, donde los presenté como valor que aparecía junto a Boris y algún otro. De fet, Dalí, per Moreno Villa, és aquell personatge curiós, estrambòtic, que pinta un quadrito. Clar, aquí hi havia una mena de repte pictòric, perquè ell també era pintor, i treballaven cap a una mateixa direcció de natures cubistes. La història ha donat que Dalí ha estat conegut per tot arreu, mentre que Moreno Villa no ha tingut la mateixa sort. I en certa manera aquesta mena de ressentiment pot ser present a les seves memòries de vida en claro, però que ens permeten conèixer amb bastanta exactitud el que s'estava visquent a la residència d'estudiantes. Un altre personatge que recorda a Salvador Dalí en aquells moments i que crec que va tenir una certa importància, i que això sí que no se n'ha parlat gaire, és la Maruja Mallo. Pensem que en aquests moments dones artistes que s'atrevissin a viure a la Bohèmia a Madrid quasi bé no n'hi havia. Aquí tenim una aquarel·la de la Maruja Mallo en el Café d'Oriente, retratada per Dalí, i una fotografia entre Maruja Mallo i l'Ernestina Chambourcy. També a través d'aquestes memòries se sap que a l'Acadèmia de Sant Fernando els professors eren bastant masclistes i que s'atrevissin a tenir dones alumnes no eren gaire ben tractades. És a dir, que les poques alumnes femenines que hi havia allà també tenien que defensar molt la seva creativitat perquè fossin agafades d'una manera seriosa. Maruja Mallo recuerda a Dalí que cuando yo era estudiante entró Dalí también a estudiar en la academia. Un día lo encontré en clase con una gran boina negra y enseguida me empezó a hablar de Picasso, porque tenía la obsesión de Picasso. Jo crec que Picasso, a la vida secreta Dalí esmenta Picasso, però tampoc ho fa molt extensament. Clar, és que Dalí moltes vegades el més important és allò que no explica i allò que explica, no? Després Rafael Alberti, i a mi això també m'interessa, explica una mica un dia que va entrar, que es va poder colar a l'habitació de Salvador Dalí i el que va veure. Salvador Dalí entonces me pareció muy tímido y de pocas palabras. Me dijeron que trabajaba todo el día, olvidándose a veces de comer o llegando ya pasada la hora del comedor a la residencia. Cuando visité su cuarto, una celda sencilla, parecida a la de Federico, casi no pude entrar, pues no sabía dónde poner el pie, ya que todo el suelo se hallaba cubierto de dibujos. Tenía Dalí una formidable vocación y por aquella època era un dibujante asombroso. És a dir, aquesta visió del Dalí tancat, treballant, tímid, clar, és el Dalí que encara s'està reafirmant. I a la fotografia que tenim aquí de Dalí amb la Maruja Mallo ja és un Dalí
que ens mostra la seva nova estètica. Els seus cabells llargs han desaparegut, va perfectament clenxinat, va amb aquesta americana esportiva que portava tots els seus companys a l'acadèmia. Ha hagut una transformació estètica de Dalí, molt important. És una reafirmació en ell com a artista, com a pintor, com a intel·lectual, que es passejarà entre Madrid, entre Figueres, s'anirà a Cadaqués a treballar, a pintar. La seva amistat amb Federico García Lorca es refermarà. Lorca vindrà a passar la Setmana Santa aquí a Cadaqués, estarà entre Figueres i Cadaqués, quedarà meravellat per les sardanes que el pare Dalí farà tocar al carrer en honor de Federico García Lorca. Lorca recitarà trossos de la seva Maria Pineda a la casa del notari Dalí. És a dir, jo crec que no es pot parlar d'un Dalí absolutament tancat a Madrid, sinó que és un Dalí que va i ve constantment i el que es arrossega és la seva personalitat. Una de les peces més fantàstiques que crea en aquests moments Dalí és aquesta natura morta que regalarà a Federico García Lorca, i aquí tenim aquesta fotografia de Lorca a l'interior de la seva habitació de l'Acadèmia de San Fernando amb la peça penjada. També penseu que en aquests moments Dalí comença a il·lustrar tota una sèrie de llibres, a fer retrats per aquí Figueres, és l'alternança en aquells moments. Per exemple, il·lustra les bruixes de Fages de Climent, treballa per l'oncle Vicenç en Puigpujades, hi ha cartes entre Puigpujades i Dalí que s'escriuen quan Dalí va amunt i avall entre Madrid i Figueres i li diu que els encàrrecs que li ha fet Puigpujades segueixen en marxa. És a dir, és un Dalí amb una capacitat de treball increïble, per això sempre estava tancat, treballant, elaborant, i llavors comença a descobrir tot aquest univers de la nocturnitat de Madrid, però de fet fins a quin punt li interessa això Dalí? Quan Dalí és expulsat de l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, on tornes a Figueres, i llavors té altres objectius. Un dels primers, molt importants, serà preparar l'exposició que tindrà lloc a la Sala del Mau, a Barcelona, aquella galeria que ell admirava tantíssim, doncs bé, una individual, del 14 al 27 de novembre a l'any 25, on exhibirà 17 obres i 5 dibuixos, i a les seves peces ja començarà a ensenyar aquest dualisme en el que es troba ficada la seva obra, la construcció, les natures fredes, les natures mortes, i per l'altra banda els retrats de la seva germana, de l'Anna Maria. Aquí tenim Dalí amb l'autoretrat amb Humanité de l'any 23, un retrat cubista de Federico Lorca del 23, però per l'altra banda aquest que és vist de la Torre de les Creus. Aquesta peça en concret és important perquè aquesta obra és la que arreglarà ell en Joan Subies, el seu íntim amic, el catedràtic d'Història de l'Art, que quan es casa li regala aquesta peça, i el gitano de Figueres. És que Dalí s'està alimentant de l'Empordà constantment. Els viatges d'anades i vingudes són per formar-se, també per contagiar els altres. Tenim aquesta altra peça de Cadaqués de l'any 23, que és que les seves ressonàncies de Sunyer són increïbles, i aquest globus aquí a dalt de tot també ens recorda amb algunes composicions d'en Xavier Nogués. És una peça deliciosa. I aquí comença aquesta transformació interior, que és deguda a moltes qüestions, però sobretot a aquesta influència que jo els deia que ell rebia a través de les revistes de Valori Plastici i de l'Esprit Nouveau. Dalí coneix tot el focus de la pintura metafísica italiana, de Chirico, Carlo Carrà, Alberto Savinio, i li arriben les natures mortes d'Ocefani i Genaret, reproduïdes en aquestes dues revistes. De fet, per ell, i de fet Dalí començarà a parlar del concepte objectivitat. I a què referia quan parlava de l'objectivitat? Era un concepte que ja circulava en els cercles artístics del moment, especialment l'any 25, quan s'organitza l'exposició de la nova objectivitat a Alemanya. I amb aquest nom es bateja la pintura d'entreguerres. Després de la Guerra Mundial, després que ha estat possible tot el que és el futurisme, el cubisme, tots els ismes, hi ha una necessitat de tornar a una mena d'equilibri, a una mena de classicisme, on tot pren el seu lloc amb un ordre on no hi hagi disturbis. Però bé, aquest camí Dalí li interessa perquè la realitat exterior l'ha ferit, la realitat exterior de l'Empordà li ha fet mal a dins i llavors decideix en un cert moment crear una realitat nova, paral·lela a la seva, però que no li faci mal. Hi ha una carta que Dalí escriu a Sebastià Gaix, que hem de detectar més o menys de l'any 26-27, quan ja està immergit en tot aquest moviment i està treballant amb el seu sant Sebastià, que li diu: en aquests moments vaig a Madrid, Museu del Prado. Sí, un dels punts molt importants per Dalí és el Museu del Prado. S'hi passarà hores i hores. I sobretot admirarà l'obra del Bosco i de Bruegel i de tots els clàssics, però sobretot aquests dos grans pintors que són creadors de fantasies i de tortuositat interior, de tot allò que tortura interiorment a l'home.
En aquests moments vaig a Madrid, Museu del Prado, conec a Mahan Pasquesky, un rus enteradíssim de la pintura moderna que pintava segons les regles geomètriques a lo Severini. Geometria descriptiva, esprit nouveau. Reacció total al meu recent llibertinatge em produeix el més exigent i despietat control de la meva sensualitat. Porto la meva reacció fins als límits més extrems, i això també en una gran passió. Programa de penitència, austeritat, contra les passades generalitats i paciència i unitat d'aprenent copio les estàtues neoclàssiques de Guix, la mina de plom. L'empremta d'Ocifant i sobretot de Genaret, pseudònim de Le Corbusier, és present en alguna de les seves natures mortes com naturalesa morta purista. Davant d'aquestes teles, per exemple, aquí tenim un retrat de Mario Sironi, un autorretrat de l'any 22, que forma part de tota aquesta onada d'artistes del realisme màgic d'entreguerres i de fet el que l'artista es converteix és en un arquitecte, en un constructor d'una nova realitat. Per això va armat, amb quins elements s'arma aquest nou artista? Amb el compàs. I què li interessa? La geometria. Vegin vostès l'esfera de darrere. I aquí comença Dalí a treballar en tots aquells retrats de la seva germana, de l'Anna Maria, i ho fa a Islaner, a Cadaqués, aïllat, tancat. Qui l'acompanya i qui l'observa? Federico García Lorca. Amb Federico García Lorca existeix una amistat, jo crec que molt important. De fet, en certs moments s'ha dit que realment no existeix un Dalí de Federico García Lorca. Jo crec que Dalí en si, de Federico García Lorca, no, però que la relació amb Federico García Lorca sí que és molt important, perquè Lorca està disposat a escoltar-lo, a acompanyar-lo, encara que en certs moments no comparteixin la mateixa opinió de les coses, sí que li permet a Dalí, li dona una confiança que li permet que Dalí s'obri i li expliqui interiorment tot allò que li preocupa. I de fet un dels elements molt importants per entendre el que està passant en aquells moments, el que està pensant interiorment Dalí, és la seva correspondència amb Federico García Lorca. Jo crec que en aquestes cartes, i pensin que és molt difícil trobar documents on Dalí expressi amb sinceritat tot allò que pensa, sense disfressa, doncs són aquesta correspondència. Per exemple, Dalí li explica a Lorca, en una d'aquestes cartes: Cadaqués es un hecho suficiente, superación es ya un exceso, un pecado venial. También la profundidad excesiva podrían ser peor, podrían ser éxtasis. A mí no me gusta que nada me guste extraordinariamente. Huyo de las cosas que me podrían extasiar como de los autos. El éxtasis es un peligro para la inteligencia. A las 7, cuando termino de pintar, es cuando el cielo hace sus cosas extraordinarias y peligrosas. Es cuando en vez de contemplar el espectáculo casi siempre insoportable de la naturaleza, tengo mi lección de Charleston, en casa de Sally Sachs. Esa danza es convenientísima, ya que empobrece perfectamente el espíritu. ¡Qué bien me siento! Estoy en plena Pascua de Resurrección. Eso de no sentir la angustia de querer entregarse a todo, esa pesadilla de estar sumergido en la naturaleza, o sea, en el misterio, en lo confuso y lo inaprehensible, estar sentado por fin, limitado a unas pocas verdaderas preferencias claras, ordenadas, suficientes para mi sensualidad espiritual. El señor catedrático me dice, pero la naturaleza tiene también su orden, sus leyes, sus medidas superiores. Superiores, peligrosa, palabra, quiere decir superior a nosotros, orden incomprensivo para nosotros, leyes y medias misteriosas, y ya estamos en la religión, y entramos en los principios de la fe y ocultismo, y Papini ayunando y queriendo escribir una enciclopedia. Pero gracias a Dios está hoy claro dónde empieza el arte y dónde el naturalismo. Goethe, que pensaba también, yo decía que naturaleza y arte son dos cosas distintas. Le Corbusier sabe de eso y también del amor. És a dir, què li diu a Federico García Lorca? Que quan el cel fa aquelles coses perilloses i es refereix al crepuscle, el que fa ell és tancar-se, se'n va a casa dels seus amics en Sally Sachs i comença a ballar el Charleston, que és una cosa absolutament anecdòtica, divertida, però no és transcendent. I que el que li fa por, veritablement, és tots aquells elements transcendentals, aquells elements que parlin de l'infinit. I per què això? Perquè quan ell havia començat a treballar a pintar amb l'exterior de la naturalesa de l'Empordà, havia experimentat el sublim, havia estat en el marge de poder caure en el més enllà, de poder caure en un pou molt profund. Pensin vostès que la majoria de pintors romàntics s'acaben suïcidant. Com que Dalí és molt intel·ligent i no vol arribar a aquest punt, és quan decideix crear una naturalesa freda, superficial, que no li faci mal, però que alhora pugui comptar-la. De fet, en el Sant Sebastià, en aquest
en aquesta obra que escriurà l'any 25, ens explica que a l'Enriquet el que li agradava moltíssim era comptar les onades del mar dels seus quadros. Li deia, prefereixo els teus quadros perquè aquí puc comptar les onades del mar que no el mar exterior. Per què? Perquè és perillós, perquè em pot fer mal. I en canvi la teva naturalesa és ordenada, és perfecta, però no és feridora. Aquí perquè els he posat aquesta peça de Picasso, dues dones corrents sobre la platja de l'any 22. De fet, l'Anna Maria Dalí, en El Salvador Dalí, vist per la seva germana, ens explica que Dalí tenia en la seva cambra una foto d'aquest quadre. De fet, Picasso és un referent constant. I l'any 26, quan se'n van de viatge a París, que de fet hi va acompanyat per l'Anna Maria i per la tieta Caterina, clar, és que el pare notari Salvador Dalí sabia que no podia deixar anar el seu fill tot sol a París, perquè si no tenia noció del preu de les coses, no s'hagués sabut comprar un bitllet per anar al metro o pagar-se el dinar, perquè tots aquests elements quotidians que nosaltres hem de fer servir constantment, a Dalí no li tenien cap mena d'importància, i per això el fa acompanyar per les dues dones de la família, perquè saben que el cuidaran i l'ajudaran. I quins punts visiten l'any 26 a París? Doncs bé, visiten el Louvre, sobretot. Dalí en aquells moments el que té al cap és Ingres. A l'exposició que farà a les galeries del MAU de l'any 26-27 hi haurà unes cites diferents d'Ingres on fa la reflexió sobre l'important del que és el dibuix, la importància del dibuix. I després també s'aniran a Bruges, perquè Dalí el que li interessa és conèixer tot el que són els pintors flamencs, i també estarà a Bèlgica a veure tota la sèrie de pintors clàssics, és una constant. I alhora a París el que faran molt important és visitar, Dalí el que visitarà gràcies a un amic comú que tenen amb Federico García Lorca, li prepara una visita amb en Picasso, que el rep de manera correcta, i Dalí al llarg d'aquella visita pot admirar una peça de Picasso que és aquesta, l'estudi en cap de guix, que en aquells moments Picasso tenia en el seu estudi, i aquí ja podem veure que hi ha elements com per exemple aquesta vara que aguanta aquesta mà, aquest cap de guix, tots aquests elements constructors que prendran forma, la vara de nou la trobarem aquí, en aquesta magnífica peça de l'Acadèmia Neocubista de l'any 26, que acompanyaran aquest text que jo els he anat citant del Sant Sebastià, que fa referència a tot el que és la pintura metafísica. De fet, en el Sant Sebastià, un dels elements interessants és que explica que una fletxa ens direcciona vers De Chirico. Lorca dibuixa Dalí com el pintor que fuig de la part obscura de la vida i ordena l'univers exterior amb la seva geometria mentre els estels estan ocultando paisajes. Federico García Lorca li dedicarà una oda a Dalí que jo crec que és molt interessant per veure com Lorca veu i contempla i entén el seu amic. I li diu: «Alma higiénica, vive sobre mármoles nuevos. Huyes la oscura selva de formas increíbles. Tu fantasía llega donde llegan tus manos y gozas el soneto del mar en tu ventana. El mundo tiene sordas penumbras y desorden, en los primeros términos que el humano frecuenta, pero ya las estrellas ocultando paisajes señalan el esquema perfecto de las órbitas». I acaba amb uns darrers versos molt reveladors. Li diu: «No miris la clepsidra con alas membranosas, ni la dura guadaña de las alegorías. Viste desnuda siempre tu un pincel en el aire frente a la mar poblada con barcos y marinos». Què li diu? Li diu que no miri la clepsidra, no miri aquest rellotge que ens marca el pas del temps, que és el que realment Dalí l'angoixava moltíssim. Ni la dura guadaña de les alegories, què és? És el símbol de la mort. És a dir, els dos elements que més a Dalí el preocupen i l'angoixen és el pas del temps i la mort, la fugacitat de la vida, el final de la vida. També un altre element que l'obsessionarà moltíssim i que llavors que prendrà forma amb la mel és més dolça que la sang és l'element del sexe, perquè és un element que angoixarà tant a Lorca com Dalí. De fet, sí que els dos personatges finalment tenen una separació important, no arriben a un acord, però jo crec que, malgrat això, hi ha una... Lorca entén, comprèn a Dalí i fa aquest acompanyament. D'aquí aquesta correspondència, d'aquí les estades de Lorca entre l'any 25 i 27. No podem dir que García Lorca influeixi en l'obra de Dalí, perquè és que jo crec que Dalí ell tenia les coses molt clares i es deixa influir per allò que realment li interessa. En aquells moments, si ens adonem i reflexionem,
quines influències rep realment directament de l'Acadèmia de San Fernando o de la Residencia de Estudiantes? Dalí ho tenia tot preparat, es trasllada allà amb les revistes del Valori Plàstici, de l'Esprit Nouveau, li passen als seus companys tot aquest element de discussió i posa el cubisme damunt de la taula per parlar i discutir. Finalment, i no els he explicat al final de la història amb l'Acadèmia de Sant Fernando, Dalí tornarà l'any 26 per poder-se examinar, perquè de fet al final ja decideix no assistir a les classes, el suspenen amb una sèrie d'exàmens, s'enfada moltíssim i llavors decideix finalment, perquè els exàmens eren davant d'un tribunal i eren públics, doncs en un darrer examen va dir que ell no pensava examinar-se davant d'aquell tribunal perquè aquell tribunal considerava que no estava preparat per poder-lo jutjar, no tenia aquests coneixements. És a dir, ell mateix provoca la definitiva expulsió perquè és que se n'adona que Madrid ja no el pot satisfer absolutament en res. I aquí tenim un document a la vida secreta que és quan Dalí explica quan se'n va com decideix marxar-se de Madrid i el que fa les darreres hores que passa a Madrid. Diu, aquesta vegada la meva expulsió no em va pas sorprendre gens. Qualsevol tribunal de professors en qualsevol país del món hauria fet el mateix en sentir-se insultat. Els motius de la meva acció eren simples. Volia deixar l'Escola de Belles Arts i la vida disbauxada de Madrid d'una vegada. Em volia veure forçat a fugir de tot això i tornar a Figueres, a treballar durant un any i després intentaria convèncer el meu pare que els meus estudis havien de continuar a París. Una vegada allí, amb l'obra que portaria, prendria definitivament el poder. Però abans d'abandonar Madrid desitjava assaborir tot sol aquella darrera tarda. Vaig recórrer centenars de carrers que no havia vist mai. Una tarda vaig esprémer fins a l'última gota tot el suc d'aquella ciutat on el poble, l'aristocràcia i la prehistòria no tenen transició. Brillava sota la concisa i límpia llum d'octubre com un os immens pelat tenyit en rosa sang. Entrada de fosc vaig anar a seure al meu racó favorit del club del rector i contra el meu costum em vaig prendre sòbriament 2 únics whiskies. És a dir, què fa? Doncs bé, què li agradava a ell de Madrid? Doncs aquesta bohèmia, aquest passejar-se pels carrers. Què s'emporta ell? Doncs les aventures de l'Orden de Toledo, el disfressar-se, totes aquestes experimentacions que després repetirà amb els seus amics surrealistes i que quan s'immergeixi en aquest grup surrealista tot això no li vindrà de nou. Però una influència que li hagi quedat de Madrid cap a ell, jo diria que no. El que és molt important és que el que aconsegueix tot aquest ambient altament cultural, intel·lectualment molt potent a Madrid, és que fan que Dalí es reafirmi en la seva personalitat. És a dir, Dalí és una persona amb molts problemes de timidesa, absolutament. Jo crec que Dalí arriba allà, és molt divertit la vida secreta, i també amb l'Anna Maria Dalí quan ho explica, que arriben en Dalí amb les seves melenes llargues i a l'Anna Maria que anaven tots de negre perquè s'acabava de morir la mare i es passegen per la Residencia de Estudiantes i per l'Acadèmia de Belles Arts perquè el nen es matriculi i que tothom se'ls quedava mirant perquè eren com una cosa absolutament estrombòtica, no? I llavors tot aquest ambient quan ella es queda sol es reafirma amb la seva personalitat i hi ha una transformació estètica increïble, però que no hi ha una influència. Després hi ha tota una sèrie de projectes que sorgiran amb aquests personatges, amb en Luis Buñuel, evidentment en Xen Andalú, que part del projecte de la pel·lícula s'elaborarà aquí a Figueres, en Puigpujades, en un article a la premsa l'any 29 en parlarà, i després amb Federico García Lorca, el projecte dels putrefactos, l'oda que li dedicarà, les cartes que s'entrecreuen, l'element del Sant Sebastià, que jo sí que crec i considero que encara l'element lorquià és important, d'una manera disfressat o no, però jo crec que sí que és un element que hi és present i sobretot el que hi ha molta presència i té un pes molt important és Picasso. Maruja Mallo ho deixa molt clar. Dalí té al cap tot el dia Picasso i ell no pararà fins que sigui rebut per Picasso i seguirà totes les seves exposicions. I finalment arribem aquí a La mel és més dolça que la sang de l'any 27, que és una peça que ja forma part, ja no té res a veure amb Madrid, però és un pas més on tot l'element aquest oníric important de la filosofia de Freud i és molt present, on Dalí té tot un procés mental que aconsegueix treure a l'exterior totes les seves angoixes, les seves pors. Lorca li fa aquest acompanyament de purga interior que fa que alhora ell també es vagi referment a poc i treballa amb elements referents que ell havia vist al Museu del Prado, com aquesta peça de Bruegel del Triomf de l'amor. Hi ha una mateixa línia divisòria del quadre de La mel és més dolça que la sang amb el Triomf de la mort i el que estem veient és el bosque d'aparatos, aquestes agulles punxants que el que fan és provocar dolor, l'element de la putrefacció, de la tortura interior, tot l'element que interiorment pateix
la por a la mort i el sexe. Són aquests dos elements que quan Gala arribi, sobretot la por al sexe, és a dir, aquest tabú que ell tenia, doncs Gala sabrà reconduir totes aquestes angoixes interiors, almenys cap a, i és quan sorgirà aquella gran peça, que és el Gran Masturba de l'any 29, que obrirà un nou camí i petits grans masturbadors i rellotges tous iran apareixent a totes les seves obres dels anys 30. Però bé, això és una altra història. Moltes gràcies i qualsevol pregunta, qualsevol qüestió, doncs encantada.